Ser competitiu a nivell empresarial en aquest àmbit de producció ecològica és difícil i per poder avançar en el sector és necessari aquest marc normatiu que vagi més enllà de la Llei d'Agricultura i Ramaderia de l'any 2000. Donar eines per diversificar la producció agrícola és sense cap dubte positiu i necessari i que tal com s'ha explicat, el consum, com comentava la senyora ministra, el consum dels productes ecològics certificats i també dels productes de proximitat o també anomenats de quilòmetre zero, cada cop estan a l'alça i pot ser una oportunitat de nous negocis i també de molt valor afegit poder-lo fer a Andorra. De totes formes, val la pena considerar que difícilment serà aquests nous mercats un substitut equiparable als ingressos econòmics que durant generacions hem pogut produir per les plantacions de tabac, però que evidentment és una porta que s'ha d'obrir. Estem parlant de la possibilitat de nous mercats de molt petita escala que ajudin a protegir el poc terreny cultivable que tenim de forma útil i beneficiosa per a tots. Per tant, considerem que amb aquesta llei es fa un pas endavant en la creació de distintius de qualitat i la certificació de producció ecològica, sempre amb informació precisa i clara de cara a tots els usuaris. Pensem que la llei està inspirada i ben inspirada en la normativa europea per tal de permetre l'ús adequat dels productes, tant els que s'hagin d'utilitzar que siguin provenents de països membres de la Unió Europea, també per facilitar l'accés i la visibilitat dels nostres productes andorrans en els mercats dels països veïns regits per aquesta mateixa norma. Per tant, la llei respon a una necessitat del sector i aposta de forma clara per poder incentivar la comercialització dels productes andorrans, impulsant-los també amb aquests ajuts específics que puguin permetre als productors considerar positivament iniciar aquestes noves vies de negoci. Per l'exposat, el grup parlamentari liberal votarem a favor d'aquest text.